Molt bé, la recomanació que jo us faré és una trilogia molt comercial que serveix per temps de confinament i serveix també per l'estiu, per la platja i per les hores de la migdiada. És la trilogia del Bazán, ¿vale? El primer llibre és El guardián invisible, després tenim el de Legado en los huesos de Dolores Redondo i per últim este el tinc en format electrònic, Ofrena la tempesta, que damunt també estan en valencià i es poden llegir també en diversos idiomes. I he triat esta trilogia tan comercial, primer perquè parla també un poc de les tradicions del nord, misteris, el Basajaun, Mary, el Tàrtaro, un poc de mitologia del País Basc, i m'agrada un muntó, i després també perquè tenen un al·licient extra, tenen un treball extra, i és que una vegada que has llegit el llibre pots veure la pel·li, i aleshores sempre entrarem en l'eterno debat de si la pel·li ha aconseguit superar el llibre. Malauradament, el 90% de les voltes el llibre sempre supera a la pel·li i és també per el poder de la imaginació màgic que tenen els llibres.